Aquesta darrera festa major és la que vam viure amb tota la nostra plenitud, amb ganes, amb il·lusió. Després de viure un temps complicat i difícil, estem recuperant el nostre dia a dia. Ens trobem pels carrers, pels comerços, per diverses activitats, per les nits de l'estiu. I en aquest indret immillorable del nostre poble us vull comunicar que ben aviat tindrem la nostra festa major. Hi haurà activitats prèvies des de dijous 21, però el tret de sortida serà divendres 22 amb el pregó a càrrec de la Unió Esportiva Sant Fost de Futbol. I com a novetat d'enguany, no us podeu perdre l'espectacle Lumínic amb drons. També tornem al concurs de paelles, al matí familiar a Can Coromines, als concerts i als espectacles a la zona esportiva, a l'espectacle infantil a la Font Béter i la festa d'escuma a la Conreria. I com no, el berenar a la gent gran, a la plaça de la Vila i les Havaneres, que ja és una tradició, a la nostra plaça Esbert. I també torna la Fira d'Atraccions, que estarà ubicada a la Bòbila. La gran sort que tenim en el nostre poble, Sant Fost, és que podem comptar amb espais millorables que s'adapten a tots els escenaris i enguany hem comptat amb tots aquests. I per acabar, vull donar les gràcies a tots el que heu fet possible aquesta festa major. A tots i cadascun, moltes gràcies. I us vull desitjar de tot cor que veniu, que vingueu a la festa major, que la gaudiu, que balleu, que disfruteu, que canteu, que passeu una bona estona, perquè l'hem fet amb això, amb tot el cor. Per tant, veniu i gaudiu-la. Fins aviat!